Saps que tu i la teva empresa ja sou digitals? Vius i treballes en digital. I pots ser-ho molt més. Transforma't amb les tecnologies més disruptives per anar més enllà. La teva empresa no està sola. Som el Digital Innovation Hub de Catalunya i estem amb tu. Digital Innovation Hub de Catalunya. El Dig4Cat és la comunitat de serveis i infraestructures que t'ajudarà a accelerar la transformació tecnològica de la teva empresa. Connectats amb Europa, a l'avantguarda tecnològica, amb un equip d'experts que t'assessoraran. Som Eurecat. Som Foment del Treball. Som Leitat. Som la Generalitat de Catalunya. Som UPC. Som Ligfo. Som IESE. Som el Barcelona Supercomputing Center. Som I2CAT. Som el CBC. Som PIMEC. El Dig4Cat treballa en xarxa per apropar les tecnologies avançades a la indústria i a les administracions públiques que es vulguin transformar. Per què t'interessa el Dig4Cat? Et donem 5 motius poderosos. Vols conèixer l'entorn? Posem al teu abast informació, tallers formatius, exemples i casos d'èxits per inspirar-te i protegir-te en la digitalització. La teva empresa està preparada? T'ajudem a fer un diagnòstic de la maduresa digital de la teva empresa. Així detectem en quina fase et trobes i pots decidir per on començar. Funcionarà? T'oferim infraestructures de referència per testejar la tecnologia abans d'haver-hi d'invertir. Tindrà impacte en el meu model de negoci? T'assessorem per incorporar la vessant de negoci en cada decisió. I el finançament? Et guiem per trobar junts les solucions adaptades a cada tipus de projecte. Entre tu i el futur que desitges, només hi ha un pas. Contacta'ns i fem el gran salt cap a la transformació digital i disruptiva junts. Digital Innovation Hub de Catalunya.